Benvingudes i benvinguts a una nova entrevista de Trencant Distàncies. Avui ens acompanya el David Zafra. Ell és llicenciat en biomedicina i actualment és el responsable POC de la xarxa DIBI, la xarxa de diagnòstic biomèdic i per la imatge. I res, benvingut, David. Gràcies, bones. I llegint la teva presentació és impossible començar d'una altra manera i quina és la teva tasca a DIBI i explica'm què és el POC. Vale. A veure, el POC de per si, el Point of Care Testing, són com petites màquines de laboratori que el que permeten és tenir uns resultats més ràpids pels pacients en zones en les quals no és tan fàcil tenir accés a aquest laboratori. Aquí nosaltres tenim com dos estructures formades, que serien ja les que es troben bé dins laboratori fent suport al propi laboratori, com seria per exemple l'Hospital del Mar, que tenen allà gasòmetres, que és per les gasometries, bàsicament, que són proves que donen són més ràpides de realitzar i ens donen bàsicament per poder donar uns valors crítics. Són uns 40 gasòmetres d'aquesta estructura que tindríem aquí dins i per altra part tenim l'estructura dels centres d'urgència d'atenció primària, que bàsicament són centres en els quals venen pacients que la complexitat és baixa a mitja, que es facilita bàsicament és que els metges que estan en aquests àmbits tinguin un diagnòstic basat en una anàlisi clínic base que s'encarreguen les TCAI, que són les tècniques d'auxiliars d'infermeria, que són les que passen aquestes mostres per les màquines. Nosaltres brindem més per un tipus de model de point of care en el qual no es quedi deslligat totalment de laboratori, que això és molt important, perquè en el moment que hi ha centres que tenen aquests point of care i no hi ha un control d'aquestes màquines de manteniment, de preocupar-se com el tema reactiu com estan, que si les caducitats, i ara aquests controls, aquesta màquina, aquest valor no està passant de tot bé, llavors els resultats que estem tenint, que són fiables, no són fiables. D'aquesta forma el que volem fer és que el laboratori sempre estigui darrere d'aquest tipus de models i poder atorgar d'aquesta forma una fiabilitat d'aquests resultats. I aquest bàsicament seria una de les coses més troncals que teníem com a pilar de la meva funció de responsable. Entre altres, també formació d'aquesta gent, de com s'ha de passar aquestes mostres, les extraccions com s'han de realitzar, si em passa aquest tipus d'incidència a la màquina, què puc fer jo per agafar i poder solventar. Que no puc agafar i solventar del tot i estem a data festiva o tenim problemes pel mig, no està el David com a responsable pel mig. A on hem de trucar? Llavors he d'agafar i assegurar-me que el plan A salga bé, el plan B també salga bé i si hi ha Z, doncs fins al Z també. Llavors aquesta seria més o menys la funció que faria a nivell com responsable operatiu, entre altres coses. No, Déu-n'hi-do, tota aquesta coordinació, si són més de 40 aparells, ja m'imagino que tota aquesta feina de gestió ha de ser ben complexa. Exacte. Doncs amb tota aquesta part més de gestió, com dèiem, trobes a faltar potser a la tasca més tècnica del dia a dia en el laboratori? Potser trobo més a faltar el tenir un àmbit de treball de diàleg. Aquests són els companys amb els quals estic al departament, no al laboratori d'urgències, i són els que estarem modo codo a codo, perquè moltes vegades les decisions que prenc ara és de forma individual, assabentant-me també amb els companys que tinc al voltant en aquell moment, però no és com un àmbit de treball que sigui tota l'estona constant. Que també, per contra, és bo i dolent, perquè d'aquesta forma és com una reoxigenació constant, no et quedes sempre treballat al mateix punt i també és com una arma de doble filo, no, diguéssim, però això seria com la cosa més que trobes a faltar. Sí, que trobaria més a faltar, però igualment tampoc perdo el contacte amb els companys de quan era tècnic, o sigui que dintre del que cabe no ens podem queixar, la veritat. No, molt bé. I què és el que més t'agrada del teu dia a dia a la feina? Sobretot el no generar una rutina i que també cada dia és diferent a l'anterior, cada setmana és diferent a l'anterior també, i poder tenir una estructura del mes com vull agafar i tenir el treball muntat, però potser em surt alguna incidència i m'he d'agafar el cotxe i ràpid anar-me a un QAP o un altre, o potser anar-me a Cambrils a muntar el següent QAP, que és el que farà d'aquí poc. O sigui que és aquesta cosa, aquesta vidilla, no? No parar. Sí que pel que veiem ets una persona que t'adaptes molt bé als canvis, o almenys t'agraden els reptes. Exacte. Quins reptes tens ara en el teu àmbit? A veure, ara actualment, a nivell de l'Hospital del Mar, estem sota un projecte, que és el projecte ONA, que és molt maco. Ens van contactar des de la zona d'oncologia i hematologia, i bàsicament el que estàvem veient és que hi havia com un cuello de botella, no? Un punt al qual estava el temps travat amb els pacients aquests, que era amb el tema de l'anàlisi del laboratori a urgències. Arriba un moment al dia que a l'Hospital del Mar els companys tècnics tenen un pic molt bèstia de treball, que sobretot això cap a les 10:30, 11, baixen totes les plantes, llavors és
un guirigall de 2 pares. ¿Vale? Llavors, què passa? Hi ha pacients amb càncer de mama que quan venen per fer-se l'analítica i que els hi puguin donar, per exemple, el tractament oral, que és el que estem mirant ara, m'han d'esperar a que aquesta mostra arribi al laboratori, els companys la puguin processar i obtenir un resultat perquè la doctora pugui donar l'ok o no a que hi hagi aquest tractament. Llavors, amb el que estem fent ara, al projecte ONA, hem incorporat 2 màquines, una d'hematologia i una altra de bioquímica, que els hi permet a les infermeres, a la vegada que estan fent un checklist per saber que tot està a nivell del pacient, fent analítica per paral·lel. D'aquesta forma, què passa? Que d'aquestes, jo què sé, per exemple, 3-4 horetes que estava ahí la mostra, que entro o no puc entrar a la màquina, doncs l'hem baixat el temps a 15 minuts, 20. I fora d'aquest projecte, el projecte ONA, que tal com dius, doncs la veritat que és maco, en el sentit perquè és aquesta part nostra que contribuïm a aquest procés de millora. Algun altre repte o projecte de futur que encares amb tots aquests punts de point of care que hem dit que hi ha repartits arreu de la xarxa? Abans ens has mencionat que està a punt, em sembla, d'entrar un nou centre. Exacte. Ara, actualment, a curt termini, ja hem aprovat una licitació que vam treure per poder donar una dotació d'aparells als diferents CUAPs que tenim a la xarxa, que serien CUAP Cotxeres, el de Gràcia, Peracamps, que va ser format fa el 2024, octubre de 2024, i ara actualment també se'ns incorporarà CUAP Cambrils, que aquest és el nou punt que farem. I bé, doncs serà bàsicament que serà la renovació tecnològica de tots aquests CUAPs, més la inserció a la xarxa de Cambrils. Molt bé, o sigui, tens un any per endavant, però no, com has dit que és una persona que t'agraden els reptes i els canvis, segur que els entomes amb bones maneres. Exacte. Doncs ara que ja coneixem la teva vessant professional, fem un tomb i volem conèixer una mica més la teva part personal, aquest David fora del laboratori i lluny dels informes de resultats, dels glucòmetres i de tots aquests punts que ens has comentat. Un cop surts de la feina, a què et dediques? Segueixo sense parar. Bàsicament, jo sóc una persona que l'esport li agrada molt. Llavors, doncs, tot moment que puc, surto a córrer per la muntanya, a fer senderisme, faig rugby també des del 2017, o sigui que ja fa un temps. No sóc el màxim puntuador de l'equip, però bueno, m'agrada com és apreciar el rugby. I bueno, també faig escalada, és que faig el que em surti per davant. O sigui, nous reptes també, una mica de reoxigenació, coses noves. Aviam, anem a pam, perquè ens has dit moltes aficions, moltes vinculades amb l'esport, la natura, l'aire lliure. Què t'aporta aquest tipus d'esport? A veure, més que el repte, amb el tema de natura és una mica el tema de la vàlvula d'escape, que haurem de tenir una mica tots, ja sigui amb l'esport o una altra cosa. I amb la natura és una connexió d'agafar, sortir, reoxigenar i només els pajaritos que cantin de fondo. Llavors, els dies que tens molt berull a nivell de treball i pots sortir a la muntanya per estar una estoneta ja connectant amb la natura, doncs és una mica de resintonització, una mica de les vibracions, i això sempre va bé. I com estic vivint al costat de Montserrat pel moment, llavors, a la maca i cap a dalt, i ja està, a fer rutes. Que bé, aprofita-ho. Sí. I també dius que fa quasi 10 anys que fas rugby. Explica'ns una mica més del rugby, perquè és un esport, potser a casa nostra, un pèl desconegut. I tu que el practiques, què ens podries explicar? Fa una mica de llàstima, perquè és un esport que no té molta valua a nivell de la península, ja no només Catalunya, sinó a nivell de tota la península. Es va donar més bombo al futbol i bueno, va quedar mig dels Pirineus, cap a França sí que és exacte, és la leche, però aquí cap a baix poc. Prenem nota. I si t'haguessis de quedar uns dies o una temporada a casa per prescripció mèdica, què faries aleshores en el teu temps lliure? Potser agafaria i faria repòs actiu, no? Com diem els que estem tan tirats del cap. A veure, respectaria lògicament la figura del metge o metgessa, el que m'hagués comentat, però intentaria fer una mica per mi part també de tampoc estar parat, perquè soc una persona que necessita cremar una mica. Però bueno, sempre sortir a la muntanya, estar tranquil·leta a la gespeta també es pot fer, o sigui que... També computa, també va bé. També computa, exactament. I tens algun hobby o alguna activitat reservada que encara no l'hagis provat i que sí que tinguis ganes d'iniciar-la? El submarinisme, que de fet amb uns companys d'aquí del laboratori, uns quants d'aquí del departament d'informàtica, zona analítica també, microbiologia, doncs hem fet com un grupillo i bueno, és un punt que volem agafar i provar,
alguns d'ells ja estan iniciats, de fet, llavors ens ha fet per arrossegar una mica els altres i com els altres diem que sí a tot, pues aprofitar i provem, a veure què tal. Que Mira que bé, i a més amb companys de feina, exacte, o sigui, més enllà de la feina també teniu pinya fora. Com el rugby, és el mateix, la mentalitat que és aquesta. Sí, Molt bé, portes els valors de l'esport també cap a la teva vida personal i a la feina. David, doncs hem acabat, si vols incorporar si vols dir alguna coseta més, si no... Crec que jo m'he quedat molt bé, ho he pogut explicar tot ben bé, que ja molta gent me'n preguntava, però tu ben bé què fas al laboratori? Llavors una mica que també sàpiga d'on així ja hem conegut una miqueta més la teva tasca, així que res, nosaltres ja ens acomiadem.